punt. Les notícies del matí. Dijous 26 d'abril de 2018. Són les 7 del matí. Benvingudes i benvinguts a esta nova finestra informativa que Punt Mèdia obri per a tota la ciutadania valenciana. Comencem ara un informatiu que arribarà fins a les 10 del matí. Amb humilitat i professionalitat, este equip està així per a contar-los les notícies i també per a escoltar-los a vostès. Estos són els seus micròfons. Comencem el repàs de l'actualitat d'esta jornada amb Àlex Sanjaime, qui els parla, Elpidia Beiber. En la producció, Mario Jovaní. En el control tècnic, Majo Collada. Eva Montesinos és de nou la portaveu socialista a l'Ajuntament d'Alacant. L'executiva local fa un pas arrere per a tancar la crisi interna després de la pèrdua del consistori alacantí. Cuando no es unánime una decisión, pues rectificar y no hay ningún problema. L'infrafinançament de la Comunitat Valenciana, protagonista dels actes del 25 d'abril a les Corts. Tots els partits polítics van fer el seu a esta reclamació, llevat del Partit Popular. L'Assemblea del Consell d'Europa decidís què fer amb el senador del Partit Popular, Pedro Agramunt. Es pronunciarà sobre les sancions per als parlamentaris acusats de pràctiques corruptes. Primera reunió avui del govern regional de Madrid sense Cristina Cifuentes. L'emissió d'un vídeo on es veu l'expresident en un presumpte robatori de cosmètics desencadena la dimissió. Aquí pidiendo la liberación de todos los compañeros, de los estudiantes de este país. Nova jornada de protestes a Nicaragua. Els enfrontaments amb la policia ja han causat 32 morts. En els esports estem davant d'una jornada intensa en emocions. El València vol assegurar-se la Lliga de Campions, el Llevant la permanència i el Villarreal fer un pas més en el camí cap a l'Europa League. Comencem ara i acabarem a les 10. Durant aquestes 3 hores entrevistarem el secretari d'organització del PSPB, José Muñoz, per a parlar de la crisi a Alacant i del PSPB. Entrevistarem Blanca Estrella, de l'associació Clara Campoamor, per a entendre el juí per violació múltiple d'una jove a Pamplona. Avui, a la 1, coneixerem la sentència. I també avui obrin les fires del llibre d'Alacant, de Castelló i de València. Parlarem amb el gremi dels llibrers. En este espai informatiu tenim una ferramenta al seu abast. És l'aplicació de mòbil de WhatsApp. En tenim un perquè l'utilitzen. Necessitem que l'usen, que opinen, que comenten, que ens suggerisquen els temes que els preocupen. Nosaltres els oferirem per avui 3 opcions. Poden opinar sobre l'última mesura del Consell perquè les persones desocupades no paguen els medicaments. Tenim 2 temes de política, la crisi del PSPB a Alacant i la dimissió de Cristina Cifuentes, un mes després que esclatara l'escàndol del màster i una vegada conegudes les imatges del 2011 del que seria un robatori de cosmètics. Un altre suggeriment, l'acord entre el PP i el PNB per a la pujada de pensions. El telèfon, prengue'l nota, és el 682 066 032. Al llarg d'aquest informatiu sentirem les seues notes de veu, cal que ens diguen el nom i des d'on ens telefonen. Informació de servei en A punt. Les notícies del matí. Informació útil per a començar el dia pel que fa al trànsit, normalitat a hores d'ara a les carreteres valencianes, segons s'informa la DGT. I pel que fa a l'oratge, Joan Carles Fortea, bon dia, meteoròleg de Punt Mèdia. Com iniciem la jornada? Bon dia. Iniciem la jornada de moment amb més nuvolositat cap a la meitat sud. De fet, està plovent dèbilment cap a la província d'Alacant. Hi ha més ullades de sol cap a la zona. Quan isca el sol d'ací uns minuts cap a la zona nord de Castelló està el cel una miqueta més obert i les precipitacions en les últimes hores cap a Alacant esta matinada no han superat el litre per metre quadrat, però ahir cap al Baix Segura i el Baix Vinalopó sí que arreplegaren quantitats entre els 7 i els 10 litres per metre quadrat. A hores d'ara les temperatures al litoral sud al voltant dels 19-20 graus, cap al litoral de Castelló i València entre els 16 i els 18 i cap a l'interior lleugerament més baixes però encara també suaus entre els 9 i els 13 graus. Aquesta és la situació ara, però per a la jornada quina és la previsió? La previsió indica que la borrasca que ens està deixant aquestes precipitacions de les últims dies cap a la meitat sud es retira. La tendència és cap a l'estabilitat, es desplaça cap al Mediterrani i al llarg de la vesprada, al llarg del matí de fet, deixarà de ploure cap a Alacant i al llarg de la jornada s'obriran clars de nord cap a sud. Per tant, al migdia, en general, el que lluirà és el sol i les temperatures seran al migdia paregudes a les d'ahir, les màximes, entre els 20 i els 24 graus les més altes. Estem a dijous. Com s'anuncia el cap de setmana?
El cap de setmana que ja mirem tots de reull, la veritat és que demà divendres és un dia molt interessant. Primer, perquè farà molta calor al migdia. Demà, a les zones del litoral, podem arribar als 30 graus de màxima. Ara bé, no ens hem de refiar, farà quasi un dia d'estiu, matí-migdia, però la segona part de demà divendres arriba un front des de Ponent que portarà ruixats i tempestes, que la segona part del dia demà de vesprada poden ser localment fortes i que sí que arribaran a punts del litoral. El cap de setmana, l'oratge continuarà variable, primaveral, dissabte de matí sol, de vesprada ruixats, amb una circulació que dominarà de Ponent. Però atenció, sobretot, tornem a insistir que demà al migdia farà calor, sol i calor, però a la vesprada les tempestes poden ser intenses. Moltes gràcies per tots aquests detalls. Ja els tenen per a començar la jornada d'avui.